Hola! Ja estem ací de nou! Què tal? Bona vesprada! Esteu ahí, tots i totes? Sí, ja estic veient-vos. Vinga, aneu apropant-se, que comença l'hora del contacontes a Miramar. Clar, perquè estos contes estem fent-los per a tots vosaltres, per als xiquets i les xiquetes de Miramar, per a estar portant-se tan bé a casa, quan eixiu, molt bé, sou superherois i superheroïnes! Allà! Molt bé. Bueno, recordeu qui sóc, veritat? Com em diuen a mi? Jordi el teatrer. Molt bé, molt bé. Què, vos va agradar el conte de l'altre dia? Sí, és divertit, Fructuosa. No el coneixíeu? Bé, doncs, avui he pensat que vaig a contar-vos un conte que segurament alguns i algunes de vosaltres coneixereu, però anem a fer-ho divertit i després anem a fer unes manualitats i unes cosetes molt xulis, val? Per a que us recordeu. Aleshores, si esteu tots i totes, vinga, aneu apropant-se. A la de 3 comencem, val? Conteu amb mi. 1, 2 i 3! Allà anem! L'hora del contacontes amb Jordi el teatrer per als xiquets i les xiquetes de Miramar! Avui anem a contar el conte dels 3 porquets. Molt bé, coneixeu el conte? Doncs jo vaig a contar-vos un poc la història de tot el que va passar. Mireu, els 3 porquets eren 3 germanets que vivien en el seu pare i la seva mare i anaven a escola i es portaven molt bé i feien els deures i jugaven i cantaven i jugaven i cantaven i jugaven. I es va acabar el cole i va arribar l'estiu. Però aquest estiu, els 3 porquets ja s'havien fet majors, ja eren uns adolescents i van dir al seu pare i a la seva mare: nosaltres, aquest estiu, anem a agarrar les nostres motxilles i se n'anem a viure aventures. Ja som majors i ens portarem bé, ja veureu. I allà, que se'n van anar els 3 porquets amb les seues motxilles i van viatjar per tots els pobles del voltant i sempre s'ho passaven molt bé, van estar a les festes dels pobles, van anar als festivals, van anar a les verbenes, a les festes i menjaven i bevien i es rien i jugaven amb tots els xiquets i les xiquetes de tots els pobles i caminaven i atravessaven boscos i pujaven muntanyes i nadaven pels rius. Ai, que gelada està l'aigua del riu, diuen alguns. Però va passar el que sempre passa. Clar, es va acabar l'estiu. I què passa quan s'acaba l'estiu? Vosaltres ho sabeu? I què més? Claro. Doncs que els xiquets i les xiquetes dels pobles i de les ciutats i de tot el món han de tornar al cole i els papis i les mamis se'n van a treballar. Aleshores, els 3 porquets es van trobar molt lluny de sa casa i no hi havia gent. Van decidir que seria millor que acamparen allí mateix on estaven i intentaren passar l'hivern i esperar a que tornara l'estiu per tornar viatjant i creuant els pobles i les ciutats fins a casa dels seus pares. I això van fer. Van acampar i què feien? Jugar i cantar, jugar i cantar, jugar i cantar tot el dia, jugant i cantant. Un dia, el major dels 3 es va apropar a un arbre i va veure unes grans petjades d'un gran llop gris. Se'n va tornar i li va dir als seus germanets: escolteu-me, és molt important,
prop de si he vist unes petjades d'un gran llop gris. Aleshores, serà millor que ens construïm unes cases per estar millor dins resguardats quan vinga el llop. I així ho vam fer. Però el més menudet dels tres, el que va fer va ser agarrar gespa, brosses, palla, papers, tot el que hi havia per allí, i ho va amuntonar tot, va posar un sostre i una porta, i va dir, jo ja he acabat. El germà major li va dir, no pots fer-te una casa de brossa i de palla. Si ve un vent molt fort, te la tirarà. Deixa'm tranquil, jo el que vull que és jugar i cantar, jugar i cantar, jugar i cantar. El germà del mig es va fer una casa en fustes, en rames de pi, un tros de palet que hi havia per allí, quantes coses hi ha pel bosc també, i es va fer una casa de fusta. Jo ja he acabat, ja tinc la casa, va dir. I el germà major li va dir, escolta, que això no pot ser. No pots fer-te una casa de fusta perquè si plou molt i hi ha una tormenta gran, el banyaràs tot i el tombarà la casa. Deixa'm en pau. Jo ja tinc la casa i el que vull que és jugar i cantar, jugar i cantar, jugar i cantar. Vinga, vosaltres també, jugar i cantar, jugar i cantar. I es van posar a jugar els dos germans. El germà major, en canvi, el que va fer va ser un planol, sí senyor, en totes les parets, les portes, les finestres, ho va dibuixar tot i va agarrar pedres, i fang, i pedres, i fang, i va començar a posar unes damunt de les altres. Es va fer tot a la casa, la seva porta, una finestreta i una ximeneia dalt. I quan va acabar, se'n van anar els seus germans, i es va posar a jugar i cantar, jugar i cantar, jugar i cantar, els tres jugant i cantant, i estaven jugant i cantant, quan va aparèixer de darrere d'un arbre el gran llop gris. Socorro, que m'agrada! I pum! I el germà menut va tancar la porta de sa casa just quan el llop estava a punt d'agarrar-lo. Però el llop no se n'anava. Obri la porta! No, que em menjaràs! Obri la porta! Que no, que em menjaràs! Doncs bufaré i bufaré, i la casa el tombaré! I li va volar la casa! El germà menut se'n va anar corrent, i pum! Va tancar la casa del germà del mig. I els dos estaven molt assustats, però el llop s'apropava. Obriu la porta! No, que ens menjaràs! Obriu la porta! No, que ens menjaràs! Bufaré i bufaré, i la casa vos tombaré! I pum! Va tombar la casa i els dos germanets i pum! Van arribar a casa del germà major i el germà major es va dir tranquils, que esta casa no la podrà tombar, que està feta de pedra. I va arribar el germà, el llop. Obriu la porta! No, que ens menjaràs! Obriu la porta! No,
que ens menjaràs! Bufaré, bufaré, i la casa vos tombaré. Però la casa no es menejava, perquè era una casa molt forta, feta de pedres i de fang. I el llop va pegar una volta per la casa i es va donar compte de que dalt hi havia una ximenea. Sí, i en eixe moment va pensar, pujaré dalt del terrat i així entraré per la ximenea. No ho he fet mai, però pot ser misca bé. Va pujar per l'escala i quan anava caminant per damunt del terrat, el germà major el va sentir i va dir: «Ei, tu, posa unes branques al foc, tu, encén el foc i jo posaré una olla de sopa calenta». I en aquell moment el llop, pum, va caure dins del foc i... Ai, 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 ai! Tu, agarra una fregona, tu, agarra una granera i pam, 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 li van pegar al cul al llop que se'n va anar corrents cap al bosc i va desaparèixer. Es van posar tots supercontents. Bien! Hem fet que el llop se'n vaja. Sí, va dir el germà major, però ara el que hem de fer és construir 2 cases més, com la meua. Així, si algun dia torna, no podrà tombar les cases. I es van posar mans en l'obra. Els 3, agarrant pedres, fang i fent les cases com cal, molt dures i molt fortes per a passar l'hivern i suportar els bufits d'un gran llop. Van fer les cases, en la porta, en les finestres i en una ximenea. I estaven jugant i cantant. Uns dies després va tornar el llop, però em va veure les 3 cases en les ximenees i va dir: «Ui, jo ahir no vull entrar, que l'última vegada ja em vaig escaldar», i se'n va anar. I a partir d'aquest dia, els 3 germans es van passar els dies, l'hivern, fins que va arribar l'estiu, com? Ho sabeu? Sí? Digueu en mi. Jugant i cantant, jugant i cantant, jugant i cantant. Bé! I conte contat, conte acabat. Espere que vos hagi agradat, però no se n'aneu, que vaig a contar-vos com fer unes manualitats del conte. Val? Mireu, jo he fet el conte dels 3 porquets d'una manera molt fàcil i molt xuli. Mireu, estos són els 3 porquets que he fet jo. Ho veieu? Ara vos explique com fer-los. Val? Mireu. Per a fer el porquet necessite un cartó d'estos de paper higiènic, un poquet més curt, jo l'he retallat un poc per a que no sigui massa gran. Després agarrarem un full de color, pot ser del color que vulgueu, i l'enrotllareu. Què més? Per a fer el nas he agarrat un botó. Veieu? És un botó. El nas és un botó. Per a fer els ullets, jo, com tinc moltes cosetes per casa, m'he trobat estos ullets i els he apegat. Però, al igual que la boca, ho podeu pintar, que queda molt bé també. Mireu, per a fer les orelles, ho veieu així? Veieu? Això són les orelletes, però les orelletes l'he fet del mateix full, el mateix full que vos he ensenyat abans. I jo li he posat així baix, en unes pincetes que tenia per casa, li he posat unes patetes. Però bé, li ho podeu posar el que vulgueu. Ja vos dic, és molt facilet. I a més, molt decoratiu. Després ho podeu tindre i ensenyar-li als vostres amiguets i les vostres amiguetes. Un tub de cartó, el full, un botó, els ullets i les orelletes.
Val? Recordeu, podeu ensenyar-ho, podeu compartir-ho i esperar a la pròxima aventura dels contacontes amb Jordi el teatrer i l'Ajuntament de Miramar. Moltíssimes gràcies i 1000 besets a tots i a totes!